L'última prova del programa PISA, que avalua el pensament dels adolescents de quasi tot el món, inclou una part dedicada al pensament creatiu. Com diu Natalie Foster, desenvolupadora de la prova, el pensament creatiu és important per adaptar-nos a un món que canvia constantment i ràpidament i per contribuir al seu desenvolupament. Tony Wagner, expert en educació que ha dirigit el grup d'investigació Lideratge per al Canvi de la Universitat de Harvard, considera que allò que mou l'economia actual és la innovació. L'escola del segle XXI ha d'aprofitar el gran coneixement que tenim sobre el procés creatiu i preparar els nostres nens i joves per a viure en un món en el qual cada vegada és menys possible sobreviure sense una gran dosi de creativitat. Com deia el descobridor del pensament lateral, Edward de Bono, la meva aspiració és que en el món hi hagi alguns joves més que puguin dir «Soc un pensador». I encara estaria més satisfet si anessin més lluny i diguessin «Soc un pensador i m'agrada pensar». Diàlegs comparteix amb aquest geni del pensament les seves intencions i desitja que aquest exemplar serveixi per inspirar noves idees per a millorar la forma que ensenyem a pensar a les escoles i en la família. Mentre fèiem els últims retocs d'aquest exemplar de Diàlegs, vam rebre la trista notícia de la defunció de Robert Schwartz, a qui teníem en gran estima i al qual ens agradaria dedicar aquest número dedicat a la creativitat on apareix a títol pòstum la seva última entrevista. The sense of play, exploring new interests in the hopes that a young person would discover a passion, because that's the real engine of innovation, of moving forward, having a passion for something. But passions morph, they evolve. But in every case, they evolve to a deeper sense of purpose. So play, passion, and purpose, I came to find, were commonalities in the way these young people had been raised, as well as what the teachers who had made the greatest difference in their lives had done for them.